queden unes 5 hores aproximadament per arribar fins al cinema de les Arenes. Aviam si ho aconsegueixo. Continuem. Bé, doncs ja em trobo a Collserola. Deuré portar uns 2 quilòmetres més o menys, vull dir, l'excursió acaba de començar. Jo crec que en total en faré uns 20. I res, estic bastant sol perquè el dia és bastant gris. Espero que vagi millorant i que no em plogui, perquè si no les passaré una mica canutes. I res més. Ara continuem i comença la pujada ja una mica més seriosa. No sé si ha estat la millor idea del món fer aquest vídeo, però ara que ja he començat no m'hi puc fer enrere, així que aviam com surt la cosa.